operació denegada. Caso d'ena! Benvolgut, senyor Pàmies, no perdi els nervis. El caixer no dona diners i s'han passat la targeta. Potser no n'està fent un ús adequat. Del caixer? No, dels diners. En què els vol gastar? No serà per comprar-se una estelada. Ah, vale. Ja veig per on aneu. El manifest aquell dels bancs i tot. Si dic que no sóc independentista, em donareu diners? Potser. Doncs no sóc independentista. No m'ho crec. És la meva paraula contra la vostra! 11 de setembre de 2015. A la seva targeta hi ha una operació de 42,5 euros al bar Deportes de la Meridiana. Què feia la Meridiana l'11 de setembre, eh? Passejar. Feia un bon dia per estirar les cames. No em prengui per tonto. Vostè és de Balsareny i mai havia posat els peus a la Meridiana. Miri, prou! No penso acceptar aquest xantatge. Demà mateix retiraré tots els meus estalvis d'aquest banc. No deixarem la conversa a mitges, oi? Parlem? 18 de maig de 2013, transferència bancària a l'ANC. Em vaig equivocar, d'acord? Em vaig equivocar! Volia donar els diners a l'Associació Nudista de Collbató, ANC! A més d'independentista, degenerat. No anem bé, senyor Pàmies, no anem bé. Deixi!